Som en Joan Orrac. Va néixer d'EA fa 42 anys. La meitat d'ells els he passat damunt la bicicleta. He estat ciclista professional durant 14 temporades. He disputat 8 voltes d'Espanya, 2 Tours de França i 5 Giros d'Itàlia, on vaig guanyar una etapa. Fa 3 anys vaig decidir penjar la bicicleta, però des que m'he retirat noto que em fa falta alguna cosa. Em fa falta l'emoció i la tensió de la competició. I he decidit posar-li remei, provant nous esports, noves experiències, cercant el repte. Estic cercant una carrera perquè aquesta setmana vull fer running, córrer a peu, i veurem si trobo algo que m'agradi. Aquí ha dut l'Ocamp Picafort, sèptima cursa de l'Aia... Up! Animals. Mireu això. La cursa de les 4 porcelles. Anem, informació. Són 4 quilòmetres, 9, i una porcella per qui guanya. Aquesta és la meva. Anem si l'aconseguir. Bé, doncs, anirem a fer 9 quilòmetres. Ara me n'aniré a Canemavi Garcia, que és una crac d'això, de duatlons i córrer a peu. M'assessori si puc fer bé, perquè una porcella estigui bé, eh? Una porcella en el fons. No? Així que ara m'inscriuré i me'n vaig cap allà. Ja has acabat l'entreno avui. Sí, però avui ja està bé. Avui has fet... Córrer, bici i tornar a córrer. Namavi Garcia. Qui no la coneix, va en bicicleta, corre a peu, fa duatlons, ha corregut, va guanyar el campionat d'Espanya de duatlons i de ciclisme. Que hi ha res. Jo ara he de fer una carrera. M'he apuntat... De córrer. M'he apuntat ja, m'apareix que pel logo de la carrera de Felanitx, de les 4 porcelles. I de córrer a peu. Però fan dues carreres, m'apareix. Fan dues carreres, però com que som molt valent i no es calif, perquè me'n passen cada una, m'he apuntat a la llarga. Mare de Déu, però són 9 quilòmetres, eh? 9 quilòmetres. Això és massa, eh? Si no has d'entrenar, quant de temps tens per entrenar? Molt poc. Vols que t'ajudi? Mai t'ajudar. No, vull que m'ajudi, no. Mai t'ajudar. És cari, perquè si no, és que no sé com ho faré. Tu quan diries que puc fer el quilòmetre? Uf, no ho sé. Tu quan les corres? 9 quilòmetres. Doncs podria córrer 3.30, per exemple. 3.30. Podríem agradar que corriguessis a prop de 4, 4.15. Però, bueno, se te farà dura. Sí, és cert que no caminaré. Vale, va bé, anem. Jo vull que me donis un repte. Que me diguis on puc quedar o... Perquè jo no en tenc ni idea. Per posar un repte difícil, jo te diria quedar entre els 15 primers, per exemple. Entre els 15? Això és fer via? Sí. Perquè jo he mirat un poc així per damunt i hi havia d'haver 80 d'inscrits. Ja, però tu ets un tio d'èlit i ho has de poder fer. Un ets d'èlit. S'ha d'intentar. Provarem de fer aquesta, però abans entrenarem un parell de dies. Sí, no, te fa falta. Jo set terreta. Vinga. I demà ens veiem aquí i començam a entrenar. Perfecte, aquí estaré. És un repte difícil, haurà de córrer bastant i si fa tant de temps que no cor, acabarà destrossat. Ell crec que no sap on se fica, però és complicat. Pens que ho pot fer perquè ha estat un dia d'èlit i que té condicions, però sofrirà molt, així que haurà de patir. En els darrers 20 anys he corregut una carrera. Va ser a Sencelles fa 2 anys. Vaig quedar 27. La veritat que vaig estar, crec que 5 o 6 dies, que cari no me'n podia ni moure. I ara volen que ho faci millor. I són 9 quilòmetres, aquells ja eren de 5. Crec que ens podem oblidar de la porcella. Jo ho faré el més aviat que pugui i gestionaré el temps en els quilòmetres. Ja veurem què passa. Vaig començar bastant tard. Tenia 25, 26 anys.
I, clar, per fer un deport d'alt nivell és molt tard. Mai m'havia plantejat el tema de córrer, no? I venia per aquí, venia a jugar a partit de tennis, no sabia què fer. I me varen dir un dia d'anar a una carrera popular. Me vaig animar, sense haver corregut mai, i vaig anar a fer una milla. I allà ja vaig fer pòdium i a partir d'aquest dia ja vaig començar a entrenar i tot ha estat evolucionat des del primer moment. El més important, el que és en escórrer, és que he pogut aconseguir el rècord de Balears de 10.000, de 5.000 i de mitja marató. I bueno, jo aquest darrer any el millor resultat que he tingut és fer tercera del món de duatló i per aquí es varen guanyar el campionat del món. El resultat és que els he tingut any a any, no? Cada any que he anat fent he anat pujant un escaló i les coses que m'han anat venguent m'han vengut totes soles. No, mai he cercat dedicar-me a això, simplement he anat millorant i les coses m'han vengut així. Hi ha circumstàncies de competició que disfrutes, no? Perquè estàs preparat, perquè ha arribat un bon moment per tu i estàs disfrutant i l'únic que penses és això, no? En disfrutar, en guanyar la carrera, en planificar com ho faràs i disfrutes. Però bueno, i després hi ha unes altres competicions en les que des del primer moment comences a sofrir i no acabes de sofrir fins en el final, no? Fins que no t'atures, no acabes patiment. I aquestes són les complicades, no? I què penses? Jo se me passen mil coses per cap. O sigui, aturar, dic no puc més, potser si m'aturo ja deixaré de sofrir. Però bueno, ho vaig fer una vegada, això d'aturar, i no ho tornaré a fer més perquè després te sents malament, no? Més val acabar i afluixar un poc que no acabar una carrera. El Mavi, què vols que et digui del Mavi? No m'ha paregut jo que m'ha deixat respirar molt. Crec que m'ho donarà canya i que m'ho posaran ja, perquè en sis dies, a rectes 9 quilòmetres, queda dins dels 15 primers, no sé si hi ha gent que vol fer. M'hauré de posar bé les piles, de fet ja m'ha dit que me'ls posarà, i demà el primer entreno. Ja veurem com vol va. Jo, com sempre, ja torno a frisar, ja arribo tard. Em vaig a veure en Mavi, normalment que m'explica d'això, perquè això d'escórrer deu tenir qualque tècnica, perquè jo ja fa 15 anys que no cor, i com que ja estic més vell que una palmera, m'haurà d'ensenyar alguna cansat ja. Això ja ritme de carrera, no? No, tio, estem escalfant. Però així. Ara farem un pot de tècnica, vale? Vale. Fem tot un pot ràpid perquè no tenim temps, però t'intento explicar... Jo pensava que córrer era córrer, només. Hi ha tècnica aquí. Sí, s'ha d'aprendre a córrer, bé. T'he vist, però bueno, hem de millorar, segons quines coses. Però si m'encalçat, s'ho ha decidit, no? Sí, mira, la tècnica està un poc enfocada a com hem de córrer, vale? I el que hem de fer és intentar fets exercicis intentant tirar el cor un poquet endavant per apoyar la punta i impulsar-nos, vale? Que d'això se trata, vale? Que quan correguem, tirem cap endavant i no que el cor se mos vagi cap enrere. Això és que fa més vies les cames que el cor. Sí, correm així no va bé. I el toló no l'empleu? S'emplea, claro que s'emplea, s'emplea tot el peu, però quan tu poses el peu en terra, el que fas és fer una impulsió cap endavant. Vinga, idò, mos posam sense tècnica quan toca. Vinga, anem. Vinga. Vinga.
Vinga, anem al seu segon exercici. Jo estic ben calent, no? Idò, hem d'encalentir un poc més, vale? Vinga, quin és el segon? Farem un skipping, vale? Saps el que és un skipping? Un spinning, sí. No, spinning, el de bici oblida't, ara hem de córrer només, vale? Skipping, skipping. Skipping, això... Hem de coordinar braços i cames, vale? La coordinació és el que millor me va. Aixecant cama esquerra, aixecant braç dret, vale? Serà una coordinació així. Hem de moure fort els braços fent el moviment de córrer. Molt bé. Això és com militars, però aviat. Sí, bé, no sé com és això, però... Vale, vinga, va. Però ho hem de fer ràpid, intentar estar en el puesto i el cos, com t'he dit antes, tirar un poc cap amunt i s'apunta i els genolls cap amunt, vale? Així. Más o menos. Vale. ¿Cómo están? Cap allá. Venga. Venga. Vamos. Darrer exercici. Venga, sí, que yo ya estoy como siempre. No te quejis tant, tío, venga. Sí, no, no. Va, venga. Mans a dalt. Ben estirades, esquena recta i vinga, la dreta. Vale? Una altra. Vas bé? Hombre, aquesta és fàcil. És fàcil? Bueno. Espera que te'n queden un parell. Vale? És fàcil de... Estira bé les mans a dalt. Vale, amb això, estirant bé els psoes, te tira o no? Bueno, si tira. Pues si tira. I va bé. I els quàdriceps el notes quan vas baixant. També. Que fas força. Que anem fins a pont d'inca així. Oh! Allà ho podem aturar. Dura, dura. Va, què tal les cames, després de la tècnica? Jo m'ho he donat ja carregada, però m'ho he donat molt. És normal, però queda molta feina, eh? Molt, però sí, el que no queden són dies. No, hem de fer via i, bueno, hauràs de fer feina tu també que a teva, hauràs de fer uns exercicis que te diré, i, bueno, i el pròxim dia mos toca patir, eh? Hem de fer, te faré un petit test i hem de fer un parell de sèries per agafar ritme. Almenys per tenir una idea, també. I has d'agafar ritme. Bueno, avui m'ha sorprès bastant, val? Perquè hem fet uns exercicis de tècnica, l'he vist bastant suelto, bastant bé, però crec que encara li falta sofrir, perquè això és un deport de patir. I el pròxim dia anirem a la pista i el faré patir quan Déu mana i sabrà el que es corre. Avui també hem fet tècnica, ni siquiera hem corregut, hem calentit un poc i hem fet tècnica. No sé jo si me servirà això per la carrera de 9 quilòmetres. Però ja vull dir que no anar a comprar pan al cantó i tornar corrent-se. Això, 9 quilòmetres, arribaré bastant, bastant cansat. Així que m'ho he de currar molt i hauré de fer un pot de feina que nostra. Allò és que córrer me fa sentir molt bé, no? Estic a casa meva i estic nerviosa o quan estava a la feina, sortia estressada o el que sigui, te'n vas a córrer i desconnectes de tot, no? I damunt si vas ja pel camp o per la muntanya o això, te fa desconnectar de tot i quan tornes estàs nou. No és que haya una cosa en concreto que te enganche, però és un deporte muy agradecido. Vienes al entreno, lo das todo y el día de la competición, pues si sale todo bien, estás muy contento y agradecido de este deporte. Te apuntes una carrera y no te das cuenta de estar apuntado a una otra. Es una cosa que te demana el día a día fer. Es una cosa que necesites y venguéssim a dir que ja forma part de la teva rutina. Se fa complicat, no? Jo ja t'he dit, jo ho faig per disfrutar, no ho faig per guanyar dos pes, perquè si volgués guanyar més dos pes estaria fent una altra cosa, no? Tienes que destacar muy por encima de los demás, casi ser campeón de España absoluto, porque si no, no te dan becas. Basta que hagas las cosas mal, nada, en un entreno, que ya toda temporada se puede ir al garete. Bueno, és dur, però si qualque cosa vols, tot costa.
me lo he planteado muchas veces, de decir, yo estaré toda la vida haciendo atletismo y la verdad es que cuando estoy parado por cualquier cosa, al final siempre tengo ganas de volver, entonces yo creo que hasta que tenga posibilidad de hacerlo, seguiré haciéndolo. Hombre, tot té data de caducitat. Jo fer deport no ho deixaré mai, no? D'una manera o d'una altra, amb més esforç o competint o no competint, jo no ho deixaré mai. Fem que puguis, idea és fer-ho i intentar arribar el més amunt que puguis. Si te poguessis dedicar ja seria un gran èxit, però és bastant complicat. Per lo vist, això d'escórrer i fer altres deports, l'únic que me fa és lesionar i bé, estic cansat i estic ben fet pols. Les cames me fan un malé. Així que com que no estic del tot segur, demà m'aniré a veure un amic que fa feina en el mercat de l'Olivà. I, bueno... Anar al mercat demà? Sí. Podries aprofitar els cipis, no? Ja m'ho envien feines. Cipis. Un parell. Sopar, si sou parell de cipis, a la planxa. Però mira, t'anirà bé perquè demà a mi fa feina una peixateria. Així que demà hi aniré. Ell m'ho donarà molt de consell perquè fa bastanta estona que cor i és lo seu, així que veurement que me conta. Emilio, què dius? Cago en te, quin amo. He de llevar guantes per saludar-te. Com estàs? Com estàs, home? Joder, que... És una satisfacció verte per el mercat, home. Emilio, ho veus? Té més medalles que peixos aquí en el puesto aquest. Anda. De 8 vegades campió del món, encara hi ha res. Molta, però bueno, i tu què? Les dones podem dar la mano, eh? Sí, tots dos. Molta feina darrere, molta feina darrere. Anant bé, tots dos. Molta feina darrere. Moltíssima. I no ho pareix. Saps per què t'he de veure? Per què? Perquè m'he ficat dins un bollit. I què estàs? He de fer un repte. Qui diu? I he de córrer 9 quilòmetres. Me cago en ell. I això, què estàs, nen? T'apareix que... Té de tomar-te-la con calma. T'apareix que ho foto bé, però, no? Jo crec que sí. No arribaré arrossegant els peus. No ho crec, no ho crec. Jo tenc... Tu tienes caràcter para hacer eso. Tu encara, d'acord? Si tuviera libre, iría contigo. I tens? Quant d'any tens? 73, voy a complir ahora. Tu no te vols jubilar. No putes. No, tu vols seguir... Al pie del cañón. Que veràs corrent, no? I bé, i bé. Pues nada, que tinguis sort. Bueno, sort. Sort se li fa a los toreros. Sí, no. Això... Que tingui... I això. Peu, cap... He de ser caparrut i he d'arribar... Exactamente. Bé, te voy a arreglar una camiseta de... De córrer. Del último campeonato del mundial que gané. Ah. Preciosa. Del darrer campeonato del mundo. Del darrer campeonato del mundo. Del darrer campeonato del mundo en Lyon, en Francia. Aquí la tienes. I això m'ajudarà a córrer més aviat. Segur. Segur. Almenys tendré... Segur. Tendré ese espíritu, eh? Segur. Ai, pobre màster, això és conyut. No, què te mereix? A més, màster, això m'agrada jo, perquè jo ja estic jubilat, carica. Què te mereix? Fantàstic. Jo te la posis amb un poc grossa, però és igual, no passa res. Bueno, abans de partir... Te vaya bien, estoy contento. De manera que em posis, jo m'agraden molt els xipis, fan boli de xipis. Pots posar dues xipis. Per ahí, dues xipis, eh? I per fer les torreditas, i te darà fuerza para correr. Per dir, salta. Què te mereix? Molt bé. Qué bueno, macho. Eres un gran, Joan. Un dia, com a minut.
me n'he anat a fer 20 minutets, corrent per aquí, per de barca nostra. La veritat que això de córrer és bastant dur. El múscul fan feina sense revés de les bicicletes i jo m'estim anant amb bicicletes, com un poc més còmode. Però bé, ho hem de fer i ja ho anem. Anireu veient la meva evolució i espero que me vagi bé. He corregut 20 minuts, el ritme no està massa bo. El que té un esportista d'èlite, en aquest cas ets, és que quan sopes prest, a les 10 i mitja, 11, ja tornes a tenir gana. He preparat un iogurt amb cereals, això és el que fèiem a les grans voltes, perquè sopàvem molt prest. Me n'adó amb un iogurt, un pot de cereals i quan arribava l'hora de dormir tenia gana una altra vegada. Així que avui he fet el mateix, em vaig a dormir a recuperar. Bueno, avui t'espero un dia dur, eh? T'has preparat? Home, ara ja veig que una somera. Idò. Amb això. Ara hem de fer un poc de tot i hauràs de fer un poc de potència, vale? Que aquestes cames... Estan dormides. Estan un poc dormides i han d'agafar força, vale? Se trata de sortir aviat i de fer la màxima força possible, vale? Jo te diré, va, i així com vàrem practicar l'altre dia, has de fer molta força de braços i fer un sprint. Amb això aquí darrere, no? Amb això aquí darrere. 20 quilos, eh? Preparat? Vinga, va. Has de posar un pot de posició per sortir. Ja, ja la tenc. Vinga. Un, dos, tres... Va! Vamos, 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 vamos! Vinga, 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 vinga! Bien! Quantes n'hem de fer? Pues n'hem de fer 10. Ja vaig néixer per queixar molt, sabies? I de... Te pot queixar, però l'has de fer. Sí, oi? Una, dos, tres... Va, va! Vinga, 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 vinga! Vinga, no sé si jo. Vinga, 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 vinga. Molt bé. Va, vinga, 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 dale, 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 fins a la final. Va, va. Molt bé, Joan, ara sí. Molt bé. Mavi, això és més dur que fer feina en el camp, oi? I què te pensaves, que eres atletisme? No, no. Si em vaig anar a fer feina en el camp, oi? Ara amb força i acabar amb força. Quina surt, tu, primer? Tu? Ets esquerrà o...? No, dretà. S'ha tret de darrere? Així. Així, per començar a sortir amb aquesta. Va. El cos cap endavant, que no se te vagi el cos cap enrere en sopes. Vinga, va. Vinga. Un, dos, tres, va! Vinga, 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 vamos, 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 vamos! Que algo quiere, algo le cuesta. Sí, ja veus tu. Això no té res que veure el que has de fer demà. No. Vinga, dues més i hem acabat, eh? Vinga. Vinga, va, ànim. Va, has de baixar 12 segones més, ara, eh? Va, un, dos, tres, ja! Vinga, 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 vinga! Vinga! L'has baixat? N'has baixat un, vinga, va. Queda una i ho hem de fer bé, eh? Un, dos, tres, va! Vinga, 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 vamos! Vinga, vinga, vinga! No sé quan aniràs un dia de recta, però aquí me'n moriré, eh? Va, Joan, ha arribat l'hora de patir ara, vale? Hem de fer un test de 1.000 metres. Has de fer sortir d'aquí, fem dues voltes aquí i mitja, vale? Hem d'acabar ja dues i mitja. A tot el que puguis. Jo he de saber quant ets capaç de córrer amb un quilòmetre, d'acord? Vinga, preparat. Ho intentarem. Idò, vinga, has de fer tot el que puguis, eh? Aquí. Vale. Un, dos... Tres, ja! Va, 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 vinga! Vas ràpid, vas molt ràpid, eh? No aguantarà en aquest ritme. No aguantarà. Més 200... 35 a 200, va, va a tope.
moriran al final. Joan, va, ràpid! Vinga, va, va, va! Tranquil·litza't, que vas molt aviat. Vas bé? 1,15 a la volta. Molt bé, Joan. Si aguanta, me sorprendrà. Però crec que ja està plujant el ritme. La darrera volta. Ho farà molt bé, eh? Aquest tio és una màquina. Vamos, Joan! Va, Joan, vinga, vinga! 3,15! Vinga, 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 va, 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 va! Vamos! 3,21, 3,22, 3,23, 3,24, 27! Joder! Molt bé! Coño! Ho has donat tot? Quasi. Tot. Si de roja ara. 3,26. Està bé. Molt bé, Joan. Vinga. Vinga, va, toquen escales. Vinga, més forts. Vamos. Vinga. Va. Oh, yeah. Sí. Va, dos, dos. Va, el tres, el tres. Mavi, jo si vols seguim entrenant, però jo crec que demà no podré córrer. Si ja va estar bé el que has fet, està molt bé el que has fet i demà tens un repte molt important i ara el que te toca és descansar, però descansar bé, eh? No vull que facis desastres. No. Ara agafes, te'n vas a casa teva, una dutxa d'aigua calenta, si te poden donar un poquet de massatge inclús millor, a menjar bé, un pot de pasta o arròs i demà serà un altre dia. Vale. Vale? Vinga, tia, que ho aconseguiràs. Ha corregut ràpid, el que passa que surt massa ràpid. Jo li intentava dir que frenés un poc, però claro, l'emoció del moment el té descontrolat i vol córrer molt i després el que fa és anar per avall. Ha arribat, això, un poc arribada d'asa ha fet, no? Així que haurà de carregar piles per demà i el repte, no sé si sortirà o no, és difícil, però jo el veig bastant capaç. La camiseta d'en Emilio. M'haurà donat sort i m'estic animant i tot. He fet el quilòmetre a 3,26. Però també han de ser realistes. No és el mateix 9 que 1 quilòmetre. Després de l'entreno d'avui, les cames segurament demà me faran bastant de mal. I només tenim avui vespre, demà és recte, 9 quilòmetres. Jo crec que en creuar meta cauré com una àncora. Darrer entreno, que haig d'arribar a casa nostra, i és la veritat que estic molt cansat. Demà és el repte. No sé com me podrà anar. Vinga, cercant a Júlia, que està jugant aquí a la caseta. A veure, ho mostrarem. Júlia! Hola, Juli! Hola! Què fas? Estic posant els flors aquí, caseta. I aquí tinc una casa. On? De Playmobil. Oh! Què més tens aquí? Tenim i coses i aquí es poden fer bé, i coses... Fa estona que ets aquí, la caseta, jugant. Què? Fa estona que ets aquí jugant. Sí, estàs jugant avui. Ah. Mira, aquí tenc coses de la platja. Oh. I això ho va revelar la tia. Vinga, va, em recono aviat que m'han d'anar. No? A baixar això vaig que té aigua. Sí. We'll be right back.
Bueno, t'ha de quedar clar, eh? Els primers quilòmetres comences per asfalt, és molt fàcil, no t'has d'embalar perquè m'ha dit que és bastant fàcil. Després tornaràs a passar per meta quan tingui en el quart quilòmetre i aquí és quan comences la carrera. Vale? Has de passar bé, no te vull veure bevejant quan duguis 4 quilòmetres. Els primers 4 quilòmetres per en calentí. Exacte, i després a córrer, vale? Tens el rellotge, ja t'he explicat com funciona i vas controlant el ritme, vale? Aquí. Controla el ritme i quan passis per meta comences a córrer. Quan passi per meta he de començar a córrer. Ja duré 4 quilòmetres. És mal d'entendre, però bueno, 4 quilòmetres ho hauria de fer i... Comença a sofrir un poc. Vinga, va bé. Vale? Va bé, anem a cercar el dorsal. Vinga. Sí, vinga, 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 temporat. Orrac. Perdona? 39. Vinga, que això ja està aquí. Ja comença. Se porcella? Sí. Se porcella també després qui guanya? Qui guanya, també. 39. Així és que, preparat? A toc de pistola! Viu una mica de renou per part dels públics. Reparteixen aquesta segona edició els corredors de 4 i 9 carabetes d'aquestes 4 porcelles de Som Pradens d'aquí. Així és que no falta molt perquè vegem el cap de cursa i entre ells hem de veure amb en Joan què haurà fet en aquesta segona edició de les 4 porcelles de Som Pradens.
passat molt bé, Júlio. Sí, superbé, papi, enhorabona. Quan se n'han aturat? En les 4, més o menys? D'haver 6 o 7, hem comptat, més o menys. Si jo tenia calculat, allà darrere els he comptat, 25 o 24. Tenia calculat, però després aquí ja no... Jo t'he dit, no m'has sentit que t'he dit, vas en les 15, no, quan t'has passat a les 4, ja anaves un poc fuit, no? Ui, jo t'he vist bona cara i tot. Sí, bona cara. Jo faig bona cara, però... Però quan t'he vist ara el rellotge, que has partit a 3... No? Has partit a 3.39. Aquí se vol tot gemblat. Sí. Has partit a 3.39, el segon també l'has fet, oi, a menys de 4, a 3.50 poc. I després ja t'has anat a 4.13, 4.13, després segur que venies a pujada, una 4.30, una 5 i algo. Però està superbé, tio, ho has fet molt bé. Un superbé de repte, eh? Sí, sí, els meus entrenaments han valgut la pena. Van ser durs, eh? Van ser durs, però han funcionat. Repte superat, m'hauré de proposar escórrer a peu, eh? Ojo, eh? Ojo, que has fet els 14 per un pel i perquè te venien dos darrere i t'he fet així i has hagut d'esprintar. Júlio. Quasi, eh? Però repte superat. La veritat és que estic supercontenta perquè l'he vist córrer bastant bé. Ha sortit un poc ràpid, això sí, però jo quan ja el vaig veure fer l'entrenament de les sèries ja confiava que el repte se podia complir i de fet s'ha fet. I bueno, és un tio que té qualitats, això és genètica i bueno, ha fet el que havia de fer. El que passa que, claro, s'ha quedat sense porcella i no està molt content, però bueno, haurem de convidar-li una porcella perquè ho ha fet superbé. El que sent ara a les cames no ho puc explicar, això ho heu de provar. Jo tinc gemelos que me pugen i me fan un malé. El circuit ha estat molt guapo, la veritat que he sofrit molt de les baixades. Les pujades de cona molt bé, però les baixades, fatal. Per un corredor això és fatal. Però bé, he guanyat a recta, estic content, perquè duc un palmarès i duc un currículum que flipau. Ho veus? Com he de veure les escales. Però pensava que 3 dies, o me'n pensava que 3 dies bastaven per fer una carrera, per aquí. Un conill bravonada, que no sé ni si me recuperaré. Ara me'n vaig directe a la banyera, m'ho posaré ja i estiré una hora, almenys, perquè no sé jo si superaré el pròxim repte.